Doncs l'any 2011 el Consell Català de l'Esport va donar una subvenció a l'Ajuntament de Puigcerdà per la construcció del pavelló blau com per la pista de gel. Aquestes dues infraestructures a dia d'avui estan acabades i sí que és cert que durant unes anualitats la Generalitat va anar pagant, però va arribar un moment que aquesta subvenció va quedar encallada per un tema de tràmits administratius. I no ha sigut fins ara, el 2025, que realment gràcies a l'ajuda d'aquest nou secretari de l'Abel, que hem pogut arrencar aquest encallament que hi havia hagut amb aquesta subvenció i ens ha ajudat molt a poder resoldre totes aquestes qüestions administratives que estaven encallades i que no permetien des de l'any 2018 que es paguessin les anualitats que tocaven. Des de l'Ajuntament estem contents perquè al final penso que la feina que ha fet el secretari és important perquè és la persona que ens ha ajudat a desencallar tot això. A dia d'avui tenim pendents els 600.000 euros de la pista de gel i tenim pendent també uns 180.000 euros del pavelló blau, que també esperem aconseguir desencallar. Avui, com podeu veure, tenim aquesta visita dels tècnics de la Secretaria General de l'Esport per acabar de validar totes aquestes infraestructures que a dia d'avui donen servei i que estan totalment en marxa. Tal com vam agafar el compromís de fer un seguiment i veure l'evolució del projecte que fa molts anys, que hi havia un compromís de la Generalitat i que vam detectar que s'havia de desencallar perquè hi havia certes apreciacions tècniques que havien quedat una mica aturades i una vegada vam saber que hi havia unes obligacions per part de la Generalitat amb Puigcerdà i tot el seu projecte esportiu, i que és un projecte viu i que està donant els seus fruits. Portem 2 setmanes d'èxits amb l'hoquei gel i tot el que mou l'activitat esportiva Puigcerdà i alhora com a capital a la Cerdanya. I el que volem fer és prendre el pols directe al territori i avui, coordinats amb l'Ajuntament, fer aquesta visita per comprovar que totes les obres que feia molts anys que estaven en marxa, certificar que realment el projecte existeix, que està donant un servei i que com a administració hem de complir.